tèxtil i explora totes les possibilitats artístiques de les sedes. Així acabem nosaltres al Telenotícies, però avui els recomano no es perdin la gran pel·lícula de TV3, 1917, una pel·lícula sobre la Primera Guerra Mundial, dirigida per Sam Mendes, que realment és una preciositat, no se la perdin. Gràcies per la confiança, bona nit i bon cap de setmana. Relleu! Tenim ganes d'aprendre-ho tot i demostrar el nostre talent. And we can say it loud and clear. Estem compromesos amb el medi ambient per arribar lluny en un futur més sostenible. Atrevim-nos-hi amb el nou carnet jove digital. Fes-te el carnet a carnetjove.cat, a CaixaBank o a Imagine. Descarrega't l'app i gaudeix dels avantatges del PAC Jove 2022. Mutiges Design. Disseny atrevit. Deutsches Meisterwerk. Excel·lència alemanya. Das beste Auto in Deutschland. El millor cotxe a Alemanya. Nou Opel Mokka-e. A Opel, ara tu pots triar un de gasolina, dièsel o elèctric per la mateixa quota mensual. La natura és una font inesgotable d'energia renovable. L'any 2030 n'haurem de produir 10 vegades més. Us convido a descobrir com ens ho farem en el laboratori més gran que us pugueu imaginar. Renovables, tots a pedalar. Nit especial amb un 30 minuts i amb un Volem saber amb Pere Renom a TV3 diumenge a la nit. Prenc Actimel cada dia, no només per ajudar el sistema immunitari. Me'l prenc pel meu noi i per la nostra filla, esclar. Jo no prenc Actimel per les vitamines, el ferro, el zinc. Me'l prenc per les amigues. D'acord, té la fórmula més completa. Però en realitat em prenc per elles. Actimel, cap altra ajuda més al teu sistema immunitari. Ayer no tenía comida y la niña estaba mal. Va enamorar de perder a joc a Hércules. La Mònica i el Leolida són víctimes de la pitjor crisi alimentària d'aquest segle. Com ells, milions de nens i nenes passen gana a tot el món a causa dels conflictes i el canvi climàtic. Necessiten ajuda urgent. Si us plau, envia ajuda al 28098. La teva ajuda salva vides. Encara millor que una cosa suau és una cosa suau. I és que ara a Carrefour tens la segona unitat al 70% de descompte, com en el pack de 30 de rotlles de paper higiènic Comfort Compact Carrefour. En compres 2 i el segon pack et surt a 3 euros amb 9. I així pots estalviar en més de 3.000 productes. Carrefour, tots ens mereixem el més bo. Tot retrobament té un gust més bo gràcies a l'aroma de Marcilla i les nostres càpsules d'alumini per al millor espresso. Marcilla, l'aroma que ens uneix. Avui i demà estalvia't el 21% d'IVA en electrònica i electrodomèstics amb els avantatges dels tecnopreus del Corte Inglés, també a la web i l'app. Des de Parlem, l'operadora de telecomunicacions de Catalunya, tenim la responsabilitat d'oferir-te les millors tarifes perquè parlis català molt més per molt menys. Truca al 1713 o entra a parlem.com. Arriba el supercap de setmana a Lidl. Des de demà, 2 lloms de salmó de Noruega per 4,09. T'estalvies un 31%. Mig quilo de pit de pollastre filetejat d'origen nacional per 2,49. T'estalvies un 28%. I la nostra coliflor d'origen nacional per 1,19 al quilo. T'estalvies un 33%. Lidl. Marca la diferència. Bruixa. És ell, el caçador de bruixes. M'ha seguit fins a aquest poble i fins a aquest segle. Prats de Lluçanès, Arbeca, segle XVII. Barcelona, segle XXI. Em sembla que sento com una respiració, però no pot ser. Ixa, Ixa. Si pogués parlar, tinc un mal pressentiment. Vigileu. Vigileu sempre. L'última bruixa. Disponible a la web i l'app de Catalunya Ràdio. A Hyundai hi hem posat el disseny més innovador i l'última tecnologia. Però ets tu el que ens ha conduït al número 1. Hyundai Tucson, líder de l'any en vendes de la seva categoria. Hyundai, l'única marca amb 5 tecnologies elèctriques. Dissabte al suplement mirem el món des dels ulls de 2 catòlics força atípics, la Montserrat de Maison i el germà Pau. Aquesta pel·lícula s'emet amb audiodescripció per a persones cegues.